Presentem el Triangle Rosa de Silvestre Vilaplana, novel·la guanyadora del Premi Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil, que ha estat publicat per Edicions Bromera. Silvestre, benvingut un any més així a la Fira. Llibre nou. Enhorabona per el premi Bancaixa de Narrativa Juvenil. I presenta a Dani. Presenta'ns Dani. Bé, Dani és el protagonista de la història. És un jove adolescent que es troba en la situació que se sent atret per la gent del seu mateix sexe i ell no vol sentir-se atret. Bàsicament és la història d'un jove adolescent que està descobrint la sexualitat i tots els problemes que comporta perquè descobreix que és homosexual, ell no vol ser-ho, ell no vol trobar-se en aquesta situació. I de fet és una història que està contada amb un to suau, divertit, agradable, sense cap element dramàtic, perquè la idea és que fos una història agradable de llegir, que fos crear empatia amb el lector i que ajudara sobretot els joves que troben aquesta situació a trobar un camí. Perquè el problema no el té el Dani, el problema el té la societat. El problema el té la societat en general. Saps que una cosa és la legalitat, que a nivell legal hi ha una igualtat, però a nivell social no és cert. A nivell social continua havent una visió sesgada contra els homosexuals. I sobretot a mi m'importava treballar el tema en l'adolescència. Saps que jo soc professor, de fet el llibre naix d'una anècdota escolar, i volia que aquests alumnes meus, futurs o possibles, tinguin una via de guia en la seva situació. Per què? Tenim una llei, hi ha una situació legal al nostre país, reconegut, però per què encara costa tant, i sobretot a l'escola? Sí, ens han de canviar moltes coses. Que sigui la llei igualitària és una ajuda, però la societat no és igualitària. Continuen havent molts prejudicis envers la gent que li agrada tots els dies, els autobusos, a qualsevol moment al nostre entorn percebem aquesta diferència de tractament amb la gent que és homosexual. No? I que és un tema que costarà de canviar. És de llarg, hi ha una tradició de marginació, de visió, com a éssers menyspreables, inferiors a la gent que era homosexual. I això, aquests tics homòfobs han de canviar-se des de baix, perquè a la gent major li costa encara més. I tu, com et dius, el sistema escolar també és un lloc on la marginació, el bullying que pateixen la gent tendències homosexuals és immens. És un món molt difícil, de l'adolescència, amb molts canvis, i sí que és cert que les xifres parlen de la gran quantitat d'adolescents que se senten marginats pel fet de ser homosexuals. Abans estàvem parlant en la presentació amb la gent de l'AMDA i es donen la quantitat de xifres que té tot de gent que arriba al suïcidi, de gent que els arriba a ells amb molts problemes, problemes personals, problemes familiars i problemes del seu entorn escolar i personal. En realitat no se suïciden, es mata la societat. Clar, però és que el problema és aquest, que mentre no entenguem que la tria d'una tendència sexual o una altra és una qüestió normal i personal, no funcionarà bé la cosa. I sí que és cert que a nivell institucional tot el món parla d'igualtat, però no és de veres. Dia a dia podem escoltar converses, podem viure situacions en què sabem que la gent no té el mateix tractament. I aquestes petites tics, diguem, homòfobs, per a una persona que està, especialment un adolescent que està iniciant-se, és una llosa immensa. I la idea era fer una història que, per una banda, ajudarà al possible gay i, per l'altra banda, ajudar al col·lectiu escolar a entendre la situació. Vull dir, no és una novel·la per a gais ni una història per a fer una proclama sobre l'homosexualitat. És una història d'un personatge molt humana, però que ajuda a veure reflectit en un personatge totes aquelles angoixes, tots aquells patiments que un jove en situació com el Dani aquest es troba. Tu eres docent, sí. Estem parlant d'aquest tema, però sobretot se treballa suficient sobre l'educació afectiu-sexual, tant no. A l'escola com a la família? No, és segur que no. De fet, normalment, l'institut moltes vegades recau tot damunt de l'institut, des d'educacions acadèmiques, fins a educació, tot. Sempre hi ha algú que vol fer un curset per educar en secundària, ja tenim prou. Però realment tampoc pots descarregar damunt de l'ensenyament. És una qüestió social, no és una qüestió d'aprendre conceptes. Sí que és cert que el món
educatiu és un món que hauria de ser més sensible a aquest tema, perquè els joves passen moltes hores amb nosaltres i a banda d'ensenyar-los matemàtiques, història i literatura, també podríem ensenyar-los a un comportament social que fora, doncs, allò, digne per a totes les persones, no? De fet, tu comentava, la història naix d'una anècdota d'un nano en classe que, parlant de literatura i d'amors, deia, no, vas a dir, no, és que a mi aquests amors no m'interessen perquè jo soc gay. I em va sobtar molt perquè, clar, va ser molt valent de dir-ho, vaig tenir molt orgull d'ell, de dir, aquest tio més valent, i orgull de la classe, perquè tots ho van prendre com la normalitat. Però vas pensar, quanta gent, en quantes situacions, es verà patint d'amagar la seva sexualitat i quin patiment estarà sofrint a nivell individual per a fins a assumir la seva realitat i a nivell col·lectiu de, bueno, sóc com sóc i els altres estan atacant-me per ser així. I a partir d'aquest punt va néixer. Sóc com sóc i això no és un problema. No, bueno, és un problema col·lectiu. Col·lectiu. El Triangle Rosa, Silvestre Vilaplana, Premi Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil. Un plaer, com sempre, comentar els teus llibres, presentar-los així en la Fira del Llibre. I què estàs preparant? Alguna cosa per adults ja, que ja toca? Bé, estic treballant. Treballant. És el millor estat que estàs. Treballant. De moment, el Triangle Rosa. Sí. Un plaer, com sempre. Gràcies.